Aina Cid, component del Club Nàutic Amposta, competirà a París en els seus tercers Jocs Olímpics, fita que només ha aconseguit a nivell estatal Núria Domínguez. A més, l'Ampostina és l'única remera espanyola que ha aconseguit dos diplomes en cites olímpiques. Aina, que remarà amb Esther Briz, en la modalitat de 200, ha arribat fins aquí després d'una intensa trajectòria que es va iniciar fa prop de 20 anys, com recorda l'entrenador del Club Nàutic Amposta i primer entrenador d'Aina, David Morales. I va vindre al típic campus que fem d'estiu a provar això del rem, perquè son pare ja era un remer veterà que anava remant, i va tindre la curiositat de vindre i la veritat que li va agradar. I ja des d'un inici ja es va veure que tenia un estil diferent. Per la seva part, la repitenca Laura Rosso, entrenadora del Club Nàutic Amposta, recorda quan després de començar la seva trajectòria al Club Nàutic La Ràpita, va fer el salt al Club Nàutic Amposta, on va remar a Maina. Quan me vaig passar de cadet de segon, me vaig passar aquí a l'Amposta ja, aquell any no coincidíem, però l'any següent ja sí, llavors fèiem bots, doncs va fer doble, fèiem 200, 4, 8, coincidíem molt. I llavors, sempre que remava en ella era bueno, una bona experiència i una bona remada, vull dir, molt bé. Ella dins del barco sempre animava, sempre era un exemple a seguir. Aina és un referent al món del rem i en especial al Club Nàutic Amposta i a les instal·lacions de l'entitat, es nota la seva presència, com comenta David. A cada olímpic que surt d'aquí, de la casa, se li fica el nom seu a una embarcació. I bueno, Aina pues aquí té moltes fotos, té el seu diploma olímpic de Rio, també tenim una rèplica aquí. I, bueno, i encara conservem la primera embarcació que ella va remar un campionat d'Espanya, no? Sempre també és un atractiu, sobretot pels crios que comencen. David Morales, el qual viurà els Jocs Paralímpics com a entrenador, explica que és complicat entrar en una final als Jocs Olímpics. Per a mi l'objectiu hauria de ser tornar a entrar a final, inclús estar entre les 8 primeres, i a partir d'aquí una vegada final pues, bueno, pot passar de tot. Però bueno, sempre hi ha potències molt fortes. Laura afirma que Aina és optimista de cara a la seva participació als Jocs de París. Quan vam als campionats d'Espanya dels nens petits a Banyoles, que vam coincidir i vam parlar, no res, i li vaig preguntar pues, quatre coses, pues, com va, com notes el barco, i això. I bueno, estava convençuda, diu que bé. Amposta, les Terres de l'Ebre estaran pendents d'una esportista única que vol seguir fent història.